Guanyaré. Faré història. Sí, sí. Bona. I el Rubén, que apreta molt pel campionat o què? Muy bien, muy bien. Normal. Guanyaré. Faré història. Ho diuen els atletes. Quins? El company? No, ells no. Estan gelosos. Has entrat a la meva habitació? Està tot diferent. Què m'estàs parlant? Bona. Guanyaré. Que sempre guanyes. I tornaré a guanyar. Faré història. Què fas, tio? Has parlat amb ells? Amb qui? Que ho sé tot, que no volen que guanyi, que em volen fer mal. Guanyaré. Cris. Cristina, t'estàs prenent la medicació? Guanyaré. Guanyaré. Faré història. Està bé que facis esport, Que vagi bé. Gràcies. però l'entorn de la competició és un factor de risc que hem d'evitar. Cris, no pots córrer com estàs. Com que no puc córrer El com que no estic, pots és però competir. ho he d'intentar, no? És com un soroll de fons, que no em deixa pensar, que no em deixa viure. I quan corro marxa, i puc dormir, i puc pensar, i puc estar tranquil·la. Aniré al campionat. Necessito saber que puc controlar-ho. Pista! Pista! Guanyaré.